Totes les persones tenim la mateixa dignitat. Som éssers humans dotats de capacitats i entre tots podem recrear el món. Què fem amb els nostres germans i germanes? Sortim a trobar l'altre. Construïm una xarxa fraterna i solidària de relacions humanes. L'empremta positiva. Una empremta sostenible per al bé comú. Actuar per la dignitat de les persones i els seus drets és tasca de tots. Junts construïm una societat nova, més justa i compromesa amb les persones més vulnerables. Actua, participa, denuncia les injustícies. Recuperem el valor de la vida humana i la dignitat de totes les persones. Treballem pels drets de tothom, perquè tots tinguem accés als mateixos drets fonamentals. Dret a un habitatge digne. Dret a una feina i un salari just. Dret a l'educació. Dret a la sanitat. Transforma. Aturem la cultura del malbaratament i el consum. Siguem responsables amb la creació. La procedència del que comprem sí que és important. Consumeix productes sostenibles. Suma't al corrent de l'economia social. Consumeix comerç just. Consumeix amb justícia. Redueix. Reutilitza. Recicla. Tria un desenvolupament sostenible. Tenir cura del medi ambient depèn de tu i de mi. Entre tots, podem fer un món millor. I tu? Quina empremta vols deixar? Practica la justícia. Deixa empremta. Estima i viu la justícia.